aquí, ahir és Ramon Turró, fent el xat Comenius, amb tercer A. Bueno, amb qui esteu parlant? Amb la Cupra Isli. I què li heu preguntat? Li hem preguntat que quants anys té i d'on és. Què t'ha contestat? M'ha dit que és d'Itàlia, no? No, de Germània, i que té 14 anys com nosaltres. Ara parlarem amb la Lorena Pavón i amb la Lorena Jiménez, a veure amb qui està parlant. Hola. Hola, Amb qui parleu? amb un noi que es diu Kevin. I Tomàs, i tu. I quants anys tenen? 22. I d'on són? La Bèlgica. I bueno, què li heu preguntat? Què mengen o...? Que... Sí, com està, quants anys té Sí. i d'on és. Vale, pues... sort. Ara parlarem amb la Raquel Andrade de tercer A, a veure amb qui està parlant. Pues estic parlant amb 4 persones. Com es diuen? Maria Elisa, Caterina, Ensa i Sandra. I què li has preguntat? Pues com es diuen i on la seva escola i què fan. Estic parlant amb 2 italians i amb 3 belgues. I de què esteu parlant? Li he preguntat que com es diu, que d'on ets, m'ha dit que és d'Alemanya, que també m'ha preguntat quin menjar és típic d'Espanya i l'he dit que paella, m'ha dit que no sabia el que era, l'he explicat que era arròs amb... arròs. Sí. I ja està. I ara estem parlant de les seves aficions, ha dit que és ballar i cantar, i bueno... Ara parlarem amb la Sara i la Lisa a veure amb qui està parlant. Hola. Amb qui esteu parlant? Amb nois. Tots són nois. Amb I per què? Què passa, que no voleu a noies o què? Tenim 2 noies. I com es diuen? Sandra i Anna. Sí, però hi ha un noi que es diu Matías que ens està tirant la canya. Ara parlarem amb el Salva i l'Àlex. Amb qui esteu parlant? Amb una noia que es diu Sandra. I ja està? I amb 2 noies més, però l'altres no parlen. I no parleu amb noi? No, I per què no? perquè no ens interessa. I sobre què esteu parlant? Sobre l'escola a la que van, on viuen i tot això. I ara parlarem amb en David i en Javier, a veure amb qui està parlant. Amb qui esteu parlant? Amb nois i noies d'Anglaterra.